Hola, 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 hola. Vale. L'últim dia ens vam quedar més o menys per aquí. Falta acabar aquest tema. Ja acabem en català l'últim dia. Fins que no tornem a donar la volta a tot, no tornarem a fer en català. Farem tot una volta en castellà. Val. Una mesura fonamental per evitar els atropellaments, és controlar la velocitat, perquè, entre altres coses, d'ella depèn la gravetat de l'accident. Penseu que si s'ha limitat la velocitat a 30 km per hora dins de ciutat, és principalment perquè se sap que a més de 30 km per hora, la possibilitat de mort en un atropellament puja de forma exponencial, anant més enllà de 50, al punt en el que si impactes amb una persona a 50 km per hora, ja hem parlat alguna vegada, que, per exemple, quan parlàvem d'accidents a grans velocitats de cotxes, no sempre passa així, entre que tu frenes i no, sempre perds velocitat i per tant l'impacte acaba sent a menys. Parlem de si impactem a 50 o més de velocitat real, sí, no la velocitat que teníem quan hem començat a frenar, és pràcticament segur que matem aquella persona. Sí? Per això la velocitat s'ha reduït a 30. Per què? Perquè a menys de 30 la possibilitat de supervivència és molt alta i de lesions greus baixa molt. D'acord, seguim. Per això és important anar a una velocitat moderada que ens permeti frenar en cas de que hi hagi qualsevol problema quan passo per un pas de peatons, per bla, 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 bla. Lo evident que ja hem parlat altres vegades. Vale. Grups vulnerables o especialment vulnerables, ja n'hem anat parlant una mica, vale? Però especialment els nens, junt amb les persones grans, són els dos grups de més risc. Vale? Entre els motius és perquè disposen d'un camp visual limitat, al caminar entre vehicles aparcats poden tenir fins a un 40% menys de camp visual que un adult, a causa de la seva baixa estatura. Aquí parlem especialment de nens. Sí? Presenten dificultats d'audició, la capacitat de detectar el so d'on ve o d'un cotxe per quin cantó s'aproxima, fins als 7 anys d'edat no es desenvolupa lo suficient com perquè puguin detectar, es lien una mica dins del seu cap, no ho acaben de diferenciar. És normal, s'estan desenvolupant, i ho hem de tenir en compte. Confonen veure i ser vistos. Ells entenen que si et veuen, tu els veus, i no és així. D'acord. Estadísticament, l'atropellament de nens acostuma a estar els divendres, en els mesos de febrer i març, per la tarda, al terminar la jornada escolar i en una calçada de més de 3 metres d'ample. Més o menys, si ho llegiu amb deteniment, s'entén per què. Vale, en els últims anys, a Espanya moren desenes de ciclistes cada any, donat que resulta preocupant perquè cada vegada són més les persones que van en bicicleta, vehicles de mobilitat personal, patinets i 10.000 semblants que hi ha avui en dia, sí. Tot això amb l'afegit de que no generen un soroll que a tu et cridi l'atenció, provoca que hi ha molts accidents per falta d'observació. És molt important avui en dia, sempre ho diem, quan surto d'una rotonda, retrovisor. Quan giro cap a la dreta, retrovisor. Sí, anar constantment vigilant darrere, se't fiquen que ni ho veus i llavors tens un problema tu, conductor. Acostumen a passar especialment els caps de setmana, quan arriba el bon temps. La majoria d'accidentalitat es registra en carreteres convencionals, en rectes d'interseccions. Per què? Perquè és on tendim a adelantar-los. I en quant al tipus d'accident, normalment és un xoc amb un altre vehicle, col·lisions frontals o laterals per un cotxe que ha començat adelantant, sobreestimant les seves possibilitats d'adelantar, ha hagut de tornar i al tornar se l'ha emportat perquè venia un camió de cara que no havia vist. Deixeu-vos sempre, sempre ho diem així els profes, deixeu-vos sempre el doble o el triple del que vosaltres considereu normal per poder adelantar. Més, deixeu-vos més sempre. Amb un ciclista és obligatori, amb un vehicle de mobilitat personal, un patinet també, deixar mínim metro i mig, 2 metres si pot ser, i podem travessar una línia contínua per adelantar-los. Eh,
D'acord. Grups vulnerables, seguim en grups vulnerables, en aquest cas parlem de motocicletes. S'estima que avui en dia un de cada 7 vehicles és una motocicleta. S'ha multiplicat amb els anys, sí? També per un tema molt evident. Dins d'una ciutat un cotxe no té tant sentit perquè hi ha problemes de mobilitat, una moto és molt més àgil i a sobre és molt més econòmica. Llavors, pues, lo normal. Com és evident, les motocicletes, per les seves condicions, tenen més possibilitats de fer-se. Diu algú que s'ha destrossat el braç esquerre, o tota la part esquerra del cos, bàsicament, però principalment el braç, amb un accident de moto molt greu perquè un cotxe es va saltar un stop. Les motocicletes i ciclomotors constitueixen el 8% dels vehicles implicats en accidents de circulació. Un de cada 6 morts i un de cada 4 ferits en accident de tràfic viatjaven en motocicleta o ciclomotor. El tipus d'accident més freqüent són les col·lisions entre dos vehicles, ja sigui frontals, frontolateral o perquè t'adonen per darrere, les quals constitueixen el 67% dels casos. Les lesions patides pels conductors i passatgers són de major gravetat que les sofrides per altres vehicles, simplement perquè dins d'un cotxe o d'un camió o d'un autobús el xassis et protegeix, amb una moto no. És evident. Els accidents mortals estan normalment associats a la falta d'ús del casc. D'acord, legalment, tots els usuaris de la via que es vegin implicats en un accident de tràfic o presencien han de posar en coneixement del mateix i estan obligats a fer-ho, a auxiliar, sol·licitar auxili i ajudar a la policia en tot el que sigui menester. Val? És un delicte no socórrer adequadament les víctimes. De fet, no socórrer-les. A partir d'aquí feu el que pugueu. Si feu primers auxilis ja veureu una mica com funciona. En qualsevol cas, la base dels primers auxilis sempre és primer s'atén els més greus i després els que estan menys. Com a idea bàsica, si una persona és capaç de cridar és que no està tan greu. Si no, cridar no significa que estigui més greu. Intentem anar a aquelles persones que no són capaces de parlar, de moure's, intentem ajudar com puguem. El primer és, sempre en un accident, 1, avaluar la situació, molt ràpid. 2, trucar, és el més important, perquè vinguin els serveis d'emergència quan abans millor. 3, a partir d'aquí comencem a socórrer el que puguem, de més a menys greu. No fem coses que no sapiguem fer. Sí, heroïcitats no. Vale? Intentem el que puguem. Vale? I el que diem sempre, no movem gent que no tinguem clar que tinguin l'esquena bé, no traiem gent de cotxe si no és necessari, no traiem cascos de motoristes, no, les coses que s'han dit sempre. Detenir-se quan sigui possible evitant un nou accident, mantenir la calma, trucar per demanar auxili, auxiliar els ferits el que puguem, evitar la modificació al màxim de les coses perquè després la policia pugui determinar les causes de l'accident. Perquè després, al final, quan la gent estigui bé, tot allò s'haurà de pagar. El conductor no implicat en un accident haurà d'adoptar les mesures següents. Situar el vehicle fora de la calçada, parar el motor... sí, vale, ja és el que hem dit més o menys. El conductor implicat en un accident, o si aquest no pot, qualsevol usuari de la via haurà d'adoptar les següents mesures. És a dir, si el conductor no pot o l'implicat, els altres hem de fer això. Apagar el cotxe, senyalitzar adequadament els vehicles, sempre després d'haver demanat ajuda, sí? Primer, avaluo ràpid. 2, ajuda. 3, ferits. I a partir d'aquí, el que puguem anar fent, apartar el cotxe, restablir la circulació, sí, evitar mals majors, netejar la carretera, el que es pugui, però quan arribin els serveis d'emergència ho faran ells. Per tant, no ens agobiem, mantinguem la calma i una cosa rere l'altra.
però important, trucar, 112, 112, 112, trucar, 112. També serà necessari col·locar el vehicle o la càrrega caiguda sobre la calçada fora de la mateixa o on causi menor obstacle a la circulació. En cas d'incendi, s'ha d'intentar extingir-lo utilitzant extintors disponibles, mantes, terra, sorra, mai aigua. I si és un cotxe elèctric, oblideu perquè és quasi impossible. Si fos necessari, il·luminar el lloc on es trobi l'accident, utilitzar les llums d'un altre vehicle, col·locant perpendicularment a la calçada per veure-hi, però fora de la calçada. Vale. Auxiliar els ferits, demanar auxili, avisar a l'autoritat si aparentment hi ha alguna persona ferida o morta, o si hi ha alguna persona implicada que ho demana, atendre en primer lloc a les víctimes inconscients o amb dificultats respiratòries o hemorràgies massives evidents. Com a norma general, no se'ls dona aigua, ni begudes, ni aliments, ni medicaments als ferits. Ens esperem que arribi l'ambulància. Evitar que els ferits caminin o fer-los caminar. No, tranquil·litat, respira i tot ho anem fent, ¿vale? Però aquestes situacions poden complicar encara més tot això, ¿vale? No és obligatori parar-se en un accident de circulació si ja està l'ajuda organitzada, ¿vale? Si tu arribes i ja hi ha diversos cotxes i ja està tot organitzat, vés-te'n. Sí? Si tens dubtes, pregunta, ho teniu tot bé? Necessiteu més ajuda? Si et diuen no, tranquil, te'n vas. Sí? És obligatori avisar les autoritats quan aparentment hi hagi alguna persona. És que ja ho hem dit, això. Vale, d'acord, és el que acabem de dir. Vale? Proteger, avisar, socorrer, protegir, avisar, socórrer. La norma PAS. Protegir, avisar, socórrer, protegir, avisar, socórrer. És a dir, primer, que no empitjorem la situació. Segon, avisar. Tercer, socórrer el que puguem. Anem donant voltes sobre el mateix, ho veieu? Vale? Recordeu que avui en dia és obligatori portar la senyal lluminosa que l'hem de posar a sobre del sostre, la UV16, homologada, amb GPS. Sí, llavors l'agafem, la posem, l'engeguem, de dia no es veu. També podem posar, si volem, els triangulets. Cada dia són més útils, posem-los tots els separats que puguem del cotxe, sense posar-nos en perill. Hem d'estar segurs si ajudem algú que no l'estem empitjorant la situació, el que us dic. Si no teniu clar el que feu, no ho feu. Amb aquesta mesura s'evita que nous accidents i al mateix temps es protegeix els ferits a l'auxiliador. Per això necessitem estacionar el propi vehicle en un lloc segur, el que hem anat dient, senyalitzar la zona. Vale. Protecció de les víctimes, es tracta d'evitar que les víctimes pateixin nous accidents o que es realitzin actuacions incorrectes en relació a aquestes. Vale? Trucar al 112 i al 112 normalment ja per telèfon ja et van dient què has d'anar fent. Vale? D'acord, en relació als socors, la primera actuació sempre és amb els que estan inconscients, grans hemorràgies. Sí? Per tant, el primer que fem és una primera valoració de la situació quan ja hem trucat, no? Jo primer miro, valoro una mica per poder dir, ei, hi ha 3 inconscients i 2 morts, això també donarà urgència a la situació. Sí, a partir d'aquí valoro, escolta, els que estan inconscients, mira, aquell respira bé, bueno, ara hi aniré. Aquest té que està perdent sang, bueno, intentem tapar-li la pèrdua de sang. Sí, valorem una mica i veiem què és el que podem fer i el que podem fer més ràpid. Vale? Per valorar l'estat de consciència, doncs se li acostuma a preguntar com et dius, com et trobes, quin dia estem, sí, per veure quines respostes o si respon. Si no obtenem resposta, se li estimularà
intentant pessigar la mà una mica, provocant-li una miqueta de dolor, no els mugrons, sí? Sinó anem a fer alguna de dolor per veure si es queixa, si es mou, vale? Això ens ajudarà a veure una mica el nivell de consciència, veurem si respira, si té circulació, vale? No som metges, per tant, bàsicament el que busquem és poder valorar una mica sobre la mà. Un mirallet ens pot ajudar a veure si respira sota el nas, o a la boca, a veure si li surt alè, si sabem buscar les pulsacions, mai amb el dit gordo, sempre amb dos dits, el coll, buscant l'aorta o els canells, vale? Contem una, mirem una... Bueno, el que sapiguem fer, Vale? Aquesta persona va realitzar una operació de resuscitació, que es deia abans, que és la respiració boca a boca. Vale? Fer-ho no és fàcil i pot provocar lesions. Ara bé, si l'alternativa és que no respiri, doncs és una que sempre es pot provar. Eh, si no respon a les preguntes, si no hi ha respiració, sí, vale. Primer que intentarem sempre és fer la maniobra frente mentón, que es diu, que impedeix que la llengua de l'accidentat caigui enrere obstruint les vies respiratòries. ¿Vale? Si quan fas l'operació frente mentón, que és una mà en la frente i una mano en el mentón, i tires el coll una mica enrere, sí, tal que així, per provocar que quedi recte, sí? D'aquesta forma caurà la llengua, que pot ser que li estigui obstruint les vies respiratòries i l'ajudarà a respirar millor. Si amb això no reacciona, seguirem mirant si hi ha o no hi ha respiració, ¿vale? Si n'hi ha, posició de seguretat de cantó, tal com veieu a la foto, amb una cama creuada per evitar que pugui tornar cap a l'altre cantó, amb el braç així per evitar que es pugui girar, ¿vale? Si comença a vomitar o a sangrar per la boca, o si l'auxiliador està sol i té que abandonar-lo temporalment. Si la posició de seguretat és per això, per evitar que si es fica a vomitar es s'ofegui amb el seu propi vòmit, ¿vale? Per dir, bueno, respires, estàs viu, val? Ara, si no respira, i hem de fer la resuscitació, bueno, això és la posició de seguretat, aquí us ho ensenyen molt bé. Vale, arribem per fer la resuscitació, cardiopulmonar bàsica, alternant 30 compressions, toràciques amb 2 insuflacions, boca a boca. Si és un bebè, nas-boca, amb la teva boca, ha d'acabar tot dins, val? I bufes amb força. Quan apreto el pit, hem de buscar sempre des de l'ombligo 4 o 5 dits per sobre, sí? Una mà sobre l'altra, vale? I baixo, cuidado, perquè podeu fer mal, però ha de baixar 2, 3, vull dir, ha de baixar 2, 3 dits, ha de baixar. Si no, no estem fent res. Sí? Per tant, força, braços rectes i amb els ombros, sí? Agafo el nas, insuflo. 1, 2. Després massatge. 30 massatges. 1, 2. Això només si no respira. Sí? Si respira, no ho feu, deixeu-lo. Sí? La tos, el moviment corporal, la respiració normal són signes de que hi ha circulació sanguínia, per tant, no hi ha problema. Vale? Les següents mesures s'apliquen com a norma general a tot accidentat de tràfic. No moure'l ni traslladar-lo, tapar-lo lleugerament, no donar líquids ni aliments i afluixar-li dins del possible la roba per facilitar que pugui respirar o que no impedim el normal funcionament d'òrgans interns o no li limitem el moviment natural. Vale? En cas d'hemorràgies externes s'ha de seguir la seqüència típica, taponar la ferida, elevar el membre per evitar que la sang pugi, sí? Exercir pressió sobre l'artèria responsable de la pèrdua de la sang o, en el pitjor dels casos, realitzar un torniquete. El torniquete, cuidado,
perquè l'has d'anar obrint i tancant, pots provocar trombos, per tant el torniquet és l'última opció. Si pressionant-ho pots parar l'hemorràgia, millor. Sí, cuidado amb els torniquetes que els carrega el diable. Si no hi ha una altra opció, se li fa el torniquete i si li has fet, no juguis a obrir-li i tancar-li, deixa'l fet. Mira a quina hora li has fet i quan arribin els serveis d'emergència li dius fa tanta estona que porta el torniquet i que valorin ells què han de fer, però això és l'última opció. Sí? Veieu el que han fet? Doncs això és el que s'ha de fer. Paperet, aquí i ja està. Sempre apunteu l'hora, que quedi clar quan l'heu fet. Quan la sang surt pel nas, per la boca o per l'orella, és greu, però no tant. No taponeu, no li tapeu, deixeu que surti la sang, ¿vale? L'actuació correcta consisteix en cobrir, sense pressionar, el nas o l'orella amb una gasa o apòsit net. I quan sigui possible, col·locar el ferit sobre l'orella que està sangrant i la cabeça i el cap de costat per afavorir la sortida de la sang. Les hemorràgies externes i internes poden produir una important pèrdua de sang que poden portar a un xoc, un col·lapse d'intensitat gradual i progressiva. Com a conseqüència d'aquesta situació, la víctima presenta els següents símptomes: pal·lidesa, suor freda, inquietud, confusió, pols ràpid i dèbil, respiració ràpida i superficial. No sou metges, no pretengueu ser-ho, eh? Si sospiteu que pot ser el cas, ràpid sol·liciteu ajuda, observiu l'estat del ferit, col·loqueu l'accidentat en posició antixoc. Antixoc sempre significa intentar que arribi sang al cervell. ¿Vale? Si està perdent sang, on n'hem de mantenir més sempre és a la part alta del cos. Per tant, cames amunt i intentem que al màxim possible la sang vagi cap al cap. En aquesta zona d'aquí és on hem d'intentar mantenir el màxim de sang. Sí? És evident per què, perquè és on hi ha la supervivència. Vale? En cas d'una fractura, bueno, doncs hi ha molt dolor. Vale? Les fractures, si considereu o és possible que hi hagi una fractura, el millor que podeu fer és immobilitzar-ho. Deixeu quiet, que no ho mogui, i ja està. Ja està, ja faran. Sí, aquí teniu una sèrie de coses, ho podeu llegir, però ja faran. Vale? Això, immobilitzar, important, fora, i oblideu-se'n. Vale? Però si teniu coses més greus, digueu-li, ei, no moguis la cama, vale? No ho moguis. Quan més ho moguis, més mal et faràs. Ja vindré a immobilitzar-te quan pugui. Ara no és fonamental. Vale? I després hi ha el tema de les lesions medulars, que si sospiteu que pugui ser-ho, o teniu dubtes de si ho poden ser, veieu rigidesa, dificultat per moure's, que hi ha molts cops pel cos, passatger d'una motocicleta, si en algun moment diu que no sent alguna part del cos, quan menys el mogueu millor. Intenteu no tocar-lo, no remenar-lo, mantenir-lo immòbil. Ja vindran els serveis d'emergència, ¿vale? Si per aquelles coses de la vida no hi ha més opció que heu de treure la persona d'un cotxe i quan menys el moveu millor, intenteu mantenir-lo recte entre diverses persones. Sí, i evidentment, si hem de triar entre que algú mori cremat o treure'l del cotxe, doncs el traurem del cotxe i farem el que podem. Sí, vull dir, coses lògiques, fem servir molt la lògica en aquestes situacions. Vale? I les ferides, doncs el mateix, si tenim la possibilitat de tractar-les bé i si no, doncs ja arribarà el metge i ja... Però d'això no es morirà en 10 minuts. D'altres coses sí. Vale? Pot ser molt aparatós, pot cridar molt i li pot fer molt mal, però no és tan greu com altres coses. Vale? Actuacions en ferides superficials, doncs si podem netegem una mica, però no us compliqueu molt, que siguin ferides petites. Llavors, ferides petites, el de tota la vida. Desinfectar bé, amb aigua i sabó, sí? Molt, molt, molt desinfectar, desinfectar, desinfectar. Gases netes, desinfectar molt això, sí?
Vale? Quemadures. Les quemadures són terribles. Jo, per mi, és el pitjor tipus de lesió que hi ha. Vale? I a més és que no hi podeu fer pràcticament res. És que llegiu tot això i veureu com bàsicament us diuen que no foteu res. No pomades, no toqueu, no punxeu, no intenteu retirar la roba, no intenteu refrigerar la zona amb aigua, màxim, vale? Per mantenir la humitat. És útil col·locar un apòsit amb humitat, vale? Extingir el foc de la roba dels ferits el que puguem, amb una manta, perquè si ho fem amb aigua corres el risc de que te li emportis un munt de teixit, no embenar, no cobrir la ferida, no res. Sí, també depèn de la gravetat de la cremada, però a més greu, menys feu que arribin als serveis d'emergència, perquè només ho podeu empitjorar. Lo important és baixar la temperatura, això sí. Vale? Per tant, si ja no està cremant, si està... Sí? I podem amb una mica d'aigua refrigerar la zona, millor. Però si la cremada és molt gran, no. Entenem el punt? Bueno. Transport de ferits amb ambulàncies. Amb ambulàncies. Amb ambulàncies. No ho feu. Amb ambulàncies. Si trobeu un cas en el que no hi ha més opció, eh, eh, bueno, doncs el que us posa aquí. Jo, eviteu ambulàncies. Les ambulàncies arriben avui en dia, o els helicòpters arriben. Llavors, aquests casos en què no hi ha més opció avui en dia són mínims. Mínims. Vale, nois, noies, xicos, xiques, seguirem el pròxim dia, ja en castellà, tornarem a començar des del tema 1. Gràcies a tots, seguim.